soc Esther Guardiola Gómez i vinc a participar en l'espai de vivència per el tema 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Vos parlaré des de la meva vivència de l'Ajuntament com a regidora que vaig estar molts anys i després com a alcaldessa. Espero que això aprofite per a totes les dones d'avui, joves també, que pensen un poc en entrar en la vida política per a que els ajudi a participar en ella. El participar en la vida política t'aporta coses bones i coses menys bones. Les dones tenim la càrrega de la família, la càrrega educacional que hem tingut, sobretot en la meva època. Això te costa molt d'anar soltant l'astre, però de tota manera sempre tens coses bones i coses més roïns. Jo vinc d'una època en què tot era pecat o estava prohibit. Jo recordo que a mi m'han agradat sempre els esports, jugar al carrer, i quan era xocoteta en el meu carrer no hi havia moltes xiquetes que eixien a jugar. En aquella època, sabeu, els que sou de la meva edat, que hem viscut i hem jugat molt en el carrer. I jo jugava amb els xiquets. I recordo que quan entrava a casa ma mare el primer que em deia: "En qui s'està jugant?" En els xicons, però bueno, jo m'ho passava també jugant en ells a l'escampilla, a caçar, a futbol no he sabut jugar mai, però no sé, m'ho passava tan bé, m'ho passava tan sumament bé que jo no em donava compte de que tenia que jugar en xiquetes i no en xiquets. Després va vindre l'època d'anar a les monges i em va agravar molt. Jo sempre he sigut quan era xocoteta igual, no m'han agradat mai les injustícies, no m'han agradat mai la classe social que es vivia en moltes persones del col·legi, sobretot en les monges, els donaves compte de quina preferència tenien elles. No, això no m'ha agradat mai. I en seguida que podia dir que no estava d'acord en això, sempre ho dia. Jo recordo la monja que ens deia: "Ja salió la abogada", però bueno, a mi tal vegada per ser d'aquesta manera de ser m'ha portat estar o formar part de la política. La política que fem a l'Ajuntament és una política que estàs en la gent i la veritat és que no és una política que vegem a nivell nacional de partits que no sé, que n'hi ha tanta crispació. Nosaltres al fi i al cap estàvem i treballàvem i fem coses per a la gent del poble que contínuament l'estàs mirant, que la coneixes, que jo tenia superclar que tenia que continuar visquent en aquest poble, o sigui que el que fera, després em tenia que aportar el que jo tenia que continuar visquent en la gent del meu poble, en els meus amics i en la meva família. O sigui que això és el que jo primer pensava. Des de la perspectiva de ser dona, ho passes mal. Per què ho passes mal? Perquè, torno a dir que en la meva època tenies que ser quasi que una mujer 10 o perfecta. Tenies que tindre els teus xiquets arreglats, tenies que tindre la casa neta, perfecta, i tenies que anar a treballar. I això és un hàndicap molt gran que tens que lluitar i pelear molt en ell i que t'arrastra, que te fa a vegades pensar, sentir-te inclús culpable perquè dius: ho estaré fent bé en els meus xiquets? Els meus xiquets estaran ben atesos? Ma casa? El primer que em va dir a mi ma mare, quan jo li vaig dir que anava a presentar-me com a regidora, claro, va ser: "Xica, i què dirà la gent? I els teus xiquets? I com?" És a dir, això m'ha perseguit a mi tota la vida. I m'ha perseguit perquè, clar, te queda aquest càrrec de consciència de que estàs fent una cosa que t'agrada, però al mateix temps estàs abandonant-ne una altra.
Jo sé de segur que això els homes no ho han pensat en la vida. Després també t'aporto experiències boniques i roïns. L'experiència més roïn que vaig viure jo va ser el ple de quan vam presentar el canvi del nom del poble. Entonces era alcalde vizcaíno i quan eixirem del ple aquell que ens feren un passillo, a mi l'única que em va pegar al braç va ser una dona i em va dir: «Vés-te'n a escurar a casa, amante». Això em va sentar a mi, em va fer més mal les paraules que el colp que em va pegar al braç. Per què? Perquè estic segura que aquesta dona, als regidors, als meus companys que venien darrere, no se li va ocórrer enviar-los o a collir taronja o a rascar, o no sé, però sin embargo a una dona el primer que li diuen és «vés-te'n a escurar a casa». És una llàstima, però jo sé que el que vaig a dir ara a moltes dones es sentarà mal, però l'enemic més gran que té una dona quan es clava en política és d'una altra. Perquè tens que saber estar, tens que estar ben vestida per l'acte. Si no vas vestida adequada, el primer que el diuen és «veges tu». I jo recordo que en la meva època d'alcaldessa no podia pensar en quina roba era l'adequada en cada moment posar-me. Tenia altres coses que pensar. Sin embargo, quan vam inaugurar el llar dels jubilats, jo veig a les 2 dies a una amiga meva i me diu: «Saps què m'han dit? Que no els agradava gens la roba que portaves. Molt millor la que te vas posar quan a la inauguració del pont». Jo li vaig dir: «Però bueno, i què t'han dit que Castelló tingui un llar dels jubilats on la gent pugui anar allí a esparcir-se, a parlar de les seves...» «Ah, no, d'això no van dir res». O sigui, el deixa tan mal tot això i que tot això vinga de les dones que pense que avui o algun dia canviarà, té que canviar, precís, la cosa, té que canviar. Perquè tu no pots estar pendent de tanta cosa com a dona. I ja te sents prou culpable abandonant les teues feines, la teua família, com per estar encara també pendent de... No sé, a vegades nosaltres tenim reunions en València en polítiques que venien de Madrid o de València i els increpàvem d'aquesta manera. Deia, però bueno, allí també estan tan pendent de com parles, de lo que te poses, de quina falda, de quina no sé què, i elles assentien en el cap, volent dir, doncs mira, sí, sin embargo, i mos dient, sin embargo, ells també tenen els seus problemes, també pateixen per altres coses, però, no sé, amb les dones la veritat és que jo crec que no. Una de les coses bones que jo recorde amb molt de carinyo va ser l'actuació de Serrat que tinguérem una nit de festes a Castelló. Va ser l'últim any, va ser alcalde vizcaíno i regidor de festes era Rafa Estrada. Jo recordo quan Rafa Estrada, crec que un any abans, va vindre el Llach i em va dir, si ve el Llach, tu vas a provar-me? Jo li vaig dir, sí, si em promets que portaràs també a Serrat. Ah, tu i Serrat. Bueno, total, que va vindre el Llach i Serrat. Quan va vindre Serrat, recordo que aquest any Vizcaíno se'n va anar de vacances en la dona, me va dir que volia anar-se'n per festes i volia que em quedara jo. Doncs allí estava jo i volia ser, me'n vaig anar al poliesportiu que volia ser la primera que recibira Serrat i em va guanyar Paco Muñoz. Jo estic allí esperant i allà baix a Serrat del cotxe i Paco Muñoz m'adelanta. Total, que em vaig quedar allí a veure com assajava i jo estava allà a primera fila i li vaig dir que sàpies que estàs cantant-me a mi a soles. Va ser una actuació una nit que jo no l'oblidaré en la vida i Serrat va quedar tan content amb vosaltres que ens va dir vaig a fer amb vosaltres el que no faig en ningú. Quan acabi l'actuació busqueu-me un lloc on estem tranquil·lets i vos diga adéu. Rafa i jo anàvem a baix, que si així, que si allà, i al final li diria, Rafa, a ma casa, se'n ve Serrat, ve a ma casa, que és el meu ídol.
I Rafa va dir, no, ve a la meua, que jo tinc una terrasseta, que fa molta calor, era una nit d'agost de molta calor, tu tens aire condicionat i això pels cantants és fatal. I me n'anàrem a casa Rafa. Ens va dir adeu, ens va signar allí en el llibre de l'Ajuntament, ens vam fer unes fotos, total, que jo això avui encara ho recorde i m'imagino que Rafa també, amb molta alegria. Una altra de les coses que tinc també, no sé, que m'agraden és, com us he dit abans, jo continuo visquent en Castelló, continuo veient a la gent de Castelló i quan em saluden en alegria pense, bueno, pues no, el meu pas per l'Ajuntament no haurà sigut tan mal en quant encara la gent em recorda i almenys em saluda en alegria. Per això vull dir que n'hi ha que tindre molt present on vius i sobretot qui eres. Els problemes que vos he dit abans de la dona en la política, n'hi ha una sèrie, ara que ja hem estat en casa confinats, en Netflix, que es diu Borgen, que trata d'una primera ministra danesa que per un pacte de govern arriba a governar Dinamarca. Bueno, pues a esta dona ja, el primer o el segon any d'estar en el govern, es va separar de la seva parella, va tenir problemes amb la seva parella, problemes també amb els fills, per lo mateix, perquè era una dona, perquè sempre estava treballant, perquè no estava en casa. I el millor de la sèrie és quan ella li diu al seu amic de partit i assessor, tinc problemes amb la meva parella. La contestació de l'home és, l'únic matrimoni que en Borgen funciona és el que les dones són ames de casa. O sigui que és un problema tan generalitzat, que tenim encara molt que fer, sobretot les dones, molta lluita per davant, però sobretot a la gent jove, que no vos desanime, que avui afortunadament la vida ha canviat. Ha canviat tant que els homes ja inclús ja no són companys i amics. En la meva època era una altra cosa, però avui afortunadament ja el teu company té que ser el millor amic que tinguis. I per acabar i recordar les paraules de Clara Campoamor, perquè a mi em motiva molt totes aquestes dones que han lluitat tant, que han perdut la vida i que moltes vegades en moments així que el trobes així com dir, jo soy, és que no puc, jo... A mi el que me dona ànim i el que dic, per totes elles tinc que continuar lluitant. Doncs Clara Campoamor va dir, ho diré en castellà perquè m'ho he apuntat en castellà i a lo millor traduint ho dic mal. He trabajado en este país para que los hombres encuentren mujeres en todas partes y no solo donde vayan a buscarlas. O sigui que per totes aquestes dones, perquè l'experiència i fer el que a tu t'agrada com a persona t'enriqueix molt, crec que degueu de continuar en la lluita i sobretot anime molt a la gent jove a que forme part d'aquest món de la política que a mi m'ha aportat moltes coses bones, coses també que m'agradaria oblidar, però tot forma part de la vida. Així és que endavant, que encara queda molt per fer. Moltes gràcies.